Bé, doncs aquest projecte que estem fent és de la Wii, està connectat amb Bluetooth al mando de la Wii a l'ordinador i serveix per poder controlar tot el sistema informàtic. I hem fet un petit programa que incorpora la Street View i el GeoGuessr, que és un joc per mirar en el mapa i saber poder endevinar en quin lloc estàs. Aquest és el Willix, és un robot que detecta obstacles i depèn on tingui els obstacles, doncs pren una decisió o una altra. I és una mica, diguem, autònom. I ens vam inspirar en Wall-E, de la pel·lícula de Disney.